Bona nit. La UPC continua apostant pels estudis tèxtils. Avui la universitat ha renovat l'acord amb les agrupacions d'empresaris d'aquest sector. Una col·laboració per tal de promocionar aquests estudis i també poder oferir diferents beques als alumnes. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa, en òrbita, fa visible la innovació tecnològica que es fa a la ciutat. L'objectiu ha estat posar en contacte els agents de recerca i desenvolupament de la ciutat amb el teixit empresarial i donar a conèixer aquesta potencialitat. Han començat les obres per construir un nou vial d'accés al parc de la Llar a Can Parellada. La nova calçada d'entrada al polígon industrial s'executarà en 2 mesos. Els tècnics preveuen que no hi haurà restriccions de trànsit. El religiós Jaume Puig i Mirosa serà beatificat diumenge a Tarragona amb 22 persones més de la diòcesi de Terrassa. Coincidint amb aquest procés, la Fundació Torre del Palau ha presentat un llibre sobre el beat terrassenc. Números de play-off són els que presenten el Terrassa Futbol Club en les darreres jornades i que han permès als de Miqui Carrillo col·locar-se en zona de play-off d'ascens. 4 victòries consecutives, segona millor defensa de la Lliga i Pedro García com a home gol de l'equip. Ho analitzarem al bloc d'esports, que inclou un altre nom propi, el de Bernat de Pablo, campió del món amb la selecció espanyola masculina d'hoquei patins. La UPC i el sector industrial continuaran col·laborant. L'objectiu principal és potenciar els estudis universitaris de tèxtil, una carrera que té cada cop més demanda. L'acord entre les dues parts s'ha signat avui mateix a la seu del Gremi de Fabricants de Sabadell. La UPC i 5 grans agrupacions empresarials del sector tèxtil han renovat un conveni de col·laboració que es va iniciar el 2010. L'acord estableix una aportació econòmica anual de 14.000 euros per impulsar els estudis tècnics tèxtils mitjançant accions promocionals i l'oferiment de beques directes als estudiants. Això ha permès que aquesta titulació hagi passat dels 7 estudiants al 2010, quan estava a punt de desaparèixer, als 27 que té en l'actualitat. Es tracta d'una iniciativa pionera per proveir de professionals qualificats al sector tèxtil. El president de la Fundació Privada Gremi de Fabricants de Sabadell, Josep Bombardó, ha dit que el sector ha viscut els últims anys pràcticament oblidat pels bancs i per l'administració. També ha advertit que la sortida de la crisi només es farà amb una adequada reindustrialització del país. Nosaltres ens sembla molt bé la indústria del coneixement, però encara ens sembla millor aplicar coneixement a la indústria. Per això necessitem aquest coneixement que precisament les universitats, i en aquest cas la UPC, ens té de donar en els nous titulats. El rector de la UPC, Antoni Giró, ha anunciat la posada en marxa d'un consell empresarial, un portal per a totes les empreses col·laboradores de la universitat. Totes les empreses tindran un portal a la pàgina web de l'UPC i un consell empresarial amb representants d'empreses que ens puguem trobar i fer arribar les vostres dades. Evidentment tenim cada un de vosaltres relacions directes amb les escoles per aquest diàleg fluid que també mantenim. Els signants han coincidit a destacar el positiu canvi d'imatge que la indústria tèxtil ha experimentat darrerament, avui considerada un sector d'investigació i innovació tecnològica. I nova sessió del cicle Terrassa en òrbita. Aquest dimecres s'ha fet una trobada entre empresaris i investigadors. L'objectiu de la jornada ha estat fer visible la innovació tecnològica que es fa a la nostra ciutat. El coneixement s'enforteix quan es transmet. Partint d'aquesta base, aquest dimecres s'han trobat empresaris i investigadors en una nova sessió del cicle Terrassa en òrbita, que en aquesta ocasió s'ha centrat en connectar la innovació. L'objectiu de la jornada, que ha tingut lloc a l'edifici Gaia de la UPC, ha estat fer visible la innovació tecnològica que es fa a Terrassa, posar en contacte els agents d'R+D de la ciutat amb el teixit empresarial i donar a conèixer aquesta potencialitat per convertir-la en un dels principals pols d'atracció de l'àrea del Vallès. Hi havia una frase que es deia abans, el buen paño en el que se vende. Escolti, vostès i jo sabem que això ja no és veritat. És important que el buen paño, la bona recerca, la bona activitat de recerca, es posi en contacte amb les empreses i que hi pugui haver-hi un intercanvi fluid entre vostès i nosaltres. El que pretén és augmentar la competitivitat de les empreses. Com? Intentant que nosaltres, els que estem aquí i els que estan allà, asseguts ara a les cadires,
puguem tenir relacions fluides, relacions directes, dinàmiques, per tal de ser més competitius. Que quan aquesta maleïda crisi ens superi, o la superem nosaltres amb ella, la ciutat de Terrassa, l'empresariat de Terrassa, els grups de recerca de Terrassa, tot allò que belluga, doncs estigui ben preparada i a punt per ser de les primeres ciutats que diguem-ne, brilli i llueixi en aquest sentit. La trobada ha permès apropar una vintena d'empreses amb els responsables de 16 grups de recerca de la Politècnica i de 3 de les 5 àrees de recerca i desenvolupament del Centre Tecnològic Leitat. El programa ha comptat amb breus presentacions públiques de projectes exitosos en diversos sectors, així com entrevistes de 15 minuts entre els participants mitjançant una plataforma de networking directa. La iniciativa s'emmarca en la tasca del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, entorn en què l'Ajuntament de Terrassa col·labora amb la Universitat Politècnica i el Leitat, centres que han posicionat Terrassa com la segona ciutat catalana amb més grups de recerca de la xarxa Tecnio de la Generalitat de Catalunya. Doncs una Universitat Politècnica de Catalunya que també assuma els actes del Dia Mundial de la Visió. La Facultat d'Òptica Terrassa ha organitzat diferents activitats avui i també demà. La intenció és conscienciar la població de la importància de tenir cura de la salut visual. Cada any, el segon dijous d'octubre, celebra el Dia Mundial de la Visió. Des de fa uns anys, la Universitat Politècnica de Catalunya s'afegeix a les celebracions amb un seguit d'activitats a la Facultat d'Òptica i Optometria i també al carrer. La vigília i per escalfar motors, la mateixa facultat ha organitzat una xerrada amb els testimonis de dues persones que han perdut de grans gairebé tota la visió. Felip Iagüe va perdre el 97% de la vista als 19 anys i en només un mes i mig. I Olga Martínez fa només 4 anys arran de diversos despreniments de retina. Difícil és viure ara també, després de 27 anys, perquè hi ha un cert estrès inevitable quan et mous en un context, en un entorn que no està adequat per tu, quan els espais al carrer no són els idonis per veure un 3%. És difícil per tot, no? És difícil per aprendre, no? A fer servir les eines no que hi ha, però és que a més és molt difícil per una mica per trobar, no? Allò que realment t'agrada fer, no? I veure si realment ets capaç de fer-ho, no? Precisament Olga Martínez ha continuat amb la seva activitat artística que ja desenvolupava abans de perdre visió. Ara acaba d'enllestir el projecte Discapacitat 1.0, on 36 persones expressen els seus desitjos en flors de paper, roba o fang. Segons l'Organització Mundial de la Salut, al món hi ha 285 milions de persones amb discapacitat visual, dels quals 39 milions són cegues completament. El 75% de la ceguesa es pot prevenir o curar. Per això és important fer controls periòdics. Que a vegades són els mestres, o sigui, penso que en general s'ha de conscienciar més, que a vegades són els mestres a les escoles els que en els infants detecten abans els problemes que les pròpies famílies. Penso que falta encara una conscienciació, que potser campanyes com aquestes doncs, ajuden no? En general. Pel dijous, Dia Mundial de la Visió, estan previstes activitats de conscienciació dirigides a les escoles i una conferència de Jaume Escofet. L'alcalde s'ha reunit avui al Parlament de Catalunya amb Pere Navarro. Jordi Ballart i el president del grup socialista han parlat de diferents temes relacionats amb Terrassa. Entre ells, la problemàtica del peatge de les Fonts. Ballart ha insistit que el peatge ha de ser gratuït per als trajectes de curt recorregut, amb entrada o amb sortida a Terrassa. Una demanda que ha estat recollida per Navarro. De fet, aquesta mateixa tarda, el grup socialista ha presentat una proposta de resolució al Parlament demanant la gratuïtat del peatge. A més, Jordi Ballart i Pere Navarro han establert un calendari per trobar-se de forma regular. Ho faran al llarg de tota aquesta legislatura. I aquesta setmana s'han iniciat les obres del nou accés al Parc de la Llar. La intenció és facilitar l'entrada a aquesta zona comercial ubicada a Camparellada. La previsió és que els treballs estiguin enllestits en 2 mesos. Han començat les obres del nou vial d'accés a la zona comercial coneguda com a Parc de la Llar, al polígon industrial de Camparellada. La Generalitat de Catalunya, administració titular de l'autopista C58, va autoritzar les feines el passat divendres. Els treballs consisteixen en la construcció d'una calçada entre l'inici del ramal d'accés a l'autopista des del sentit nord, al marge oest de l'Avinguda del Vallès i el tram final del carrer Satur.
D'aquesta manera es vol facilitar el canvi de sentit als vehicles que ascendeixin pel marge dret de la riera per tal que es puguin incorporar a la calçada lateral en sentit descendent i servir així d'accés als diferents comerços existents en aquesta zona. El projecte inclou també la senyalització informativa corresponent. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Infraestructures, Serveis i Obres del Vallès Societat Limitada per un import d'uns 25.300 euros. El termini d'execució és de 8 setmanes. No es preveu que els treballs generin cap restricció de trànsit, malgrat que provocaran un estretament de la calçada tant al ramal d'accés a la C58 com al carrer Satur. L'obra té un caràcter provisional perquè a llarg termini es preveu reconvertir l'ordenació de la circulació a l'Avinguda del Vallès de manera que cadascun dels laterals serveixi només per a un sentit de la marxa. Per dur a terme aquesta reordenació, però, cal disposar de més ponts sobre la Riera de les Arenes i, per aquest motiu, l'actuació no té data prevista. I polèmica entorn a la reforma de justícia. El govern central estudia tancar els jutjats territorials. Així, els serveis quedarien centralitzats a les capitals de província. L'objectiu, asseguren, és estalviar i unificar criteris. Si prosperés, la reforma implicaria el tancament de la majoria de jutjats territorials, entre ells el de Terrassa. I els processos es farien des de Barcelona. A més, tampoc s'explica què es faria amb els edificis que quedarien buits. Un projecte que el Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya rebutja frontalment. Asseguren que acabaria amb la justícia de proximitat. A més, aquest col·lectiu considera que dificultaria encara més l'accés a la justícia de molts ciutadans. Els expliquem ara que continua el cicle Octubre Més de la Gent Gran. Aquest dimecres els actes s'han fet a Torrebonica. Promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament ha fet una caminada des de l'estació de Renfe Terrassa Est. Des d'allà han sortit cap a Torrebonica. Al llarg del matí s'han fet diferents tallers, des de valorar les fotografies guanyadores d'un concurs fins a un tastet de memòria històrica de Torrebonica. La jornada ha finalitzat amb un dinar pel compromís social, que ha consistit en una fideuà. Les activitats han comptat amb la participació de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. Bé, jo el valoro molt positiu aquest acte d'avui perquè realment he vist que s'incorpora gent nova, gent que ja són gent gran, però que són gent doncs, amb un perfil potser diferent que és el que teníem anys anteriors. L'enriquiment cultural que estem intentant donar a totes les activitats del mes de la gent gran, doncs perquè arribi tot el col·lectiu de gent, perquè realment l'etapa de la gent gran, l'etapa és molt llarga, ara hi ha gent que jubila amb 60, 65 i tenen 70 i 75 anys i tenen molta qualitat de vida. I el col·lectiu lèsbic, gay, transexual i bisexual de Terrassa ha organitzat una conferència, una xerrada contra l'estigma que sovint pateixen els transexuals. A l'acte s'ha reivindicat el col·lectiu i també la seva forma de vida. Coincidint amb la Jornada Mundial contra la Patologització Trans, el pròxim dia 19, el col·lectiu lèsbic, gai, trans i bisexual de Terrassa ha celebrat una conferència al claustre de Sant Francesc en contra de l'estigmatització dels transexuals. El col·lectiu trans es reivindica com una opció més de vida i no com una patologia com encara avui en dia es considera. Pel col·lectiu, i a diferència de la homosexualitat, el fenomen trans necessita del sistema per integrar-se, però rebutja que es tracti com una patologia amb la discriminació que això comporta. Les persones transexuals no només reivindiquen el dret a ser com són, sinó que també li fan una demanda a l'Estat o, diguéssim, al sistema. Li demanen que li canviï el nom a la documentació, li demanen que a través del sistema sanitari públic pugui modificar el cos. Per tant, no només és que ens volem emancipar totalment de les etiquetes, sinó que, d'altra banda, d'alguna forma li estem demanant algun canvi. No? Llavors, aquí és on trobo que hi ha una complexitat que el col·lectiu gay, lèsbic o bisexual no té. I en aquest sentit cal filar molt prim i fer propostes molt concretes perquè no s'estigmatitzi en aquest col·lectiu d'aquesta forma i no es regulin aquests processos de canvi. No? A la xerrada també s'ha reflexionat sobre la vida de les persones trans a través de les diferents èpoques, el per què encara en molts sectors socials se'ls discrimina o sobre el futur, sense més explicacions que l'acceptació de la pròpia persona.
I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Com sempre, ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. Avui em sembla que amb hoquei patins, sí, amb un partit que és com allò del partit interminable, perquè no se sap ben bé com acabarà ni quan acabarà, ni de quina manera. Fixar, ara ho explicarem. Però avui comencem amb el Terrassa i amb bons números. Sí. La veritat és que ens havíem de remuntar fa un parell de temporades per veure un Terrassa allò estable, a la part alta de la classificació, d'aquí que hem volgut fer una miqueta analitzar com han anat aquests darrers partits del Terrassa, perquè, com comentem, no ens té acostumats a oferir aquests bons números en les primeres jornades de Lliga. 13 punts dels últims 15 possibles han contribuït a que el conjunt de Miqui Carrillo sigui ara mateix un dels 4 equips que ocupa zona de playoff. El Terrassa Futbol Club porta números de play-off en les darreres 5 jornades. Després de la incertesa que va generar el seu joc a l'inici del campionat i que es va traduir en no molt bons resultats, el conjunt de Miqui Carrillo ha sumat 13 dels últims 15 punts possibles. Els agarencs han acumulat 4 victòries consecutives que els han permès arribar i mantenir-se durant una setmana en llocs de promoció. No hi ha cap equip més que presenti aquests números. S'aproximen Rubí i Cornellà, segon i tercer classificat respectivament, amb 12 de 15 punts possibles. L'empat a 0 a l'Olímpic contra l'Escon la quarta jornada, on el Terrassa no va oferir una bona imatge, va significar un punt d'inflexió en la seva trajectòria. En la cinquena i sisena jornada, els de Carrillo es van imposar per la mínima 1-2 al camp del Rubí i 2-1 a casa contra el Vilassar de Mar. Però, sens dubte, les victòries més convincents han estat les dues darreres, 1-3 al camp del Sant Feliuenc i el passat diumenge per 4-0 a la Gramenet. En el capítol individual s'ha de destacar dos aspectes que han contribuït a encadenar aquesta bona ratxa de resultats. El Terrassa presenta la segona millor defensa del grup, amb 5 gols encaixats, només superat pel líder, la Muntanyesa, amb 4. El porter Ortega, que ha disputat tots els minuts fins ara, ha estat providencial en més d'un partit. En l'aspecte ofensiu, el nom propi és el de Pedro García, que suma 6 gols en el campionat, ocupant la segona posició de màxims realitzadors. Tot això ha contribuït a que l'equip de Carrillo presenti el quart millor atac, i això que s'ha narrat 3 penals, un d'ells en l'empat contra la Pobla de Mafumet i que va impedir als agarencs sumar els 3 punts. Si no, ara mateix el Terrassa ocuparia la segona posició. No li van anar tan bé les coses al futbol sala Bonaia Limava, que dissabte va encaixar la tercera derrota consecutiva a la Lliga. L'equip d'Oriol Puigdomènec no va tenir cap opció davant del líder del grup 1 de la tercera divisió nacional, el Lliçà d'Amunt, que es va imposar per 4-7. Després d'uns primers minuts on els agarencs van controlar el partit, el Lliçà d'Amunt va aconseguir un parcial de 0-3 en 5 minuts. Jonathan, autor d'un hat-trick, va marcar 2 gols amb tan sols 20 segons de diferència. Tot i els intents del Bonaire per retallar diferències, els terrassencs van mostrar un joc molt irregular durant tot el partit, amb moltes llacunes en defensa que l'equip visitant va saber aprofitar per emportar-se els 3 punts. El Bonaire, últim sense cap punt, visitarà el Club Natació Caldes la pròxima jornada. Parlem d'hoquei patins, perquè l'equip masculí de l'Esfèric no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva a la Lliga. Després de guanyar a Manlleu la setmana passada, aquest cop el conjunt de Kevin Rodríguez no va poder contra el Lloret, que es va mostrar molt superior en el partit disputat el passat dissabte al pavelló de la Maurina. Un partit, però, que es va haver de suspendre quan restaven 10 minuts pel final, ja que l'àrbitre es va lesionar. El marcador en aquell moment reflexava un clar 1-6 pels gironins, per la qual cosa la remuntada es presumeix força complicada. El partit es reprendrà quan tots dos equips es posin d'acord per fixar una data i ho comuniquin a la Federació Catalana. Dissabte, els agarencs visiten la pista de l'Olot en la quarta jornada d'aquesta primera catalana. No deixem l'hoquei patins. La selecció espanyola masculina es va proclamar campiona del món a Angola, un combinat format en la seva majoria per catalans tant a la plantilla com en l'estaf tècnic. Un d'ells és el santcugatenc Bernat de Pablo, que ens ha fet balanç del Mundial i de la situació actual d'aquest esport. Té 31 anys i ja té 3 medalles d'or al seu palmarès.
L'última la que va aconseguir fa uns dies amb la selecció espanyola d'hoquei patins al campionat del món disputat a Angola. Bernat De Pablo no juga, però s'encarrega que la plantilla estigui en les millors condicions possibles. Aquest santcugatenc que treballa a l'Hospital Mutu de Terrassa i que col·labora amb l'Atlètic de Terrassa és un dels dos metges que integren l'estaf tècnic de la selecció espanyola. L'altre és el terrassenc Josep Salvador, tot un referent en la medicina esportiva. De Pablo assenyala que l'èxit en aquest últim Mundial té molt a veure amb l'ambient que es viu dins la selecció, integrada en la seva totalitat pels jugadors catalans. La veritat és que a nivell humà és un grup extraordinari, que t'ho posen tot superfàcil, fan tot el que els hi dius. També és cert que potser inclús en els seus clubs no tots estan acostumats a tenir una infraestructura com la que portem a la selecció, que portem metges, fisios, nutricionistes, psicòlegs, que són coses que potser inclús dintre del seu club no estan acostumats. I ells ho agraeixen, clar, estar-se, veure's embolcallats amb una cosa així. Que és el mateix que dic, que per altra banda en altres esports potser quedaria en curs curt, però que això, ells t'ho posen molt, molt senzill. El triomf davant l'Argentina en la final va significar el cinquè mundial consecutiu per a Espanya, que ja lidera la classificació amb 16 títols per davant de Portugal. Uns números que De Pablo espera que rellancin mediàticament aquest esport. Que són resultats històrics i que possiblement cap o molt pocs esports a nivell estatal podran arribar a igualar-ho, això està claríssim. Tots tenim clar que és un esport no mediàtic, treballem el màxim possible per donar-li el màxim de difusió, intentem estar escrivint a Twitter, a Facebook, perquè el màxim de gent ens doni difusió. I en aquest campionat, amb l'excusa, entre cometes, de que era el cinquè consecutiu, doncs hem aconseguit això, tenir potser una miqueta més de repercussió pel fet d'això, que ningú abans a Espanya havia fet un resultat com aquest, cinc mundials consecutius. L'any que ve toca europeu i De Pablo vol continuar sumant títols al seu palmarès. I acabem amb un apunt de futbol que hem conegut fa pocs minuts perquè el Sant Cristóbal ha anunciat el fitxatge del porter camerunès de 19 anys, espero no equivocar-me amb el nom, Òscar Hipoli Kakanou Nguyen. Un jugador, un porter que havia estat amb el Sant Boià i que és la nova incorporació del Sant Cristóbal. Déu-n'hi-do, ja planyo el nostre company l'Àngel Cárdenas quan hagi de retransmetre els partits. Doncs... De moment ja té tres porters, veurem qui es fa amb la porteria titular. Doncs molta sort aquest nou fitxatge pel Sant Cristóbal. Joan, moltíssimes gràcies i ens trobem demà. Vinga, fins demà. Adéu. Josep Maixencs va rebre ahir el Premi Nacional de Cultura, un premi per la seva contribució a l'impuls i a la millora de la indústria audiovisual catalana. El director de l'ESCAC suma així un nou reconeixement a la seva dilatada trajectòria professional. A nivell acadèmic, Maixencs va impulsar la fundació privada de l'ESCAC. A més, va crear l'actual Escola Superior de Cinema a Terrassa, de la qual n'és el director. Els guardons es van lliurar ahir en un acte al Saló del Tinell de Barcelona. Canviem de tema i els expliquem que el terrassenc Jaume Puig serà beatificat el proper diumenge. Un acte religiós que es farà a Tarragona. Coincidint amb aquest procés, la Fundació Torre del Palau ha presentat un llibre sobre la seva vida. Però humanament parlant és terrible. El religiós terrassenc Jaume Puig i Mirosa serà beatificat el pròxim diumenge a Tarragona, junt amb 22 persones més de la diòcesi de Terrassa. Jaume Puig va morir en mans d'escamots d'incontrolats a Blanes l'any 1936, als inicis de la Guerra Civil, quan era director del Col·legi Santa Maria. Ara serà beatificat juntament amb 522 màrtirs més de la Guerra Civil en un acte religiós el pròxim dia 13. Coincidint amb el procés de beatificació que va arrencar als anys 90, la Fundació Torre del Palau ha presentat un llibre sobre el beat terrassenc aquest dimarts al Centre Cultural. El llibre és una segona edició, ara en català i amb nous testimonis, del que va escriure el germà del màrtir i monjo de Montserrat, Pere Maria Puig, als anys 60. El nebot del beat, Joan Puig, signa aquesta renovada edició. No hi ha res extraordinari, però va viure durant tota la vida, diríem, doncs, seguint el seu objectiu, que era ser un bon sacerdot i religiós, i a la vegada doncs ser un eficient educador, perquè ja que es dedicava, diríem, a l'ensenyament. Per tant, diríem, no hi ha un acte de dir, mira, el recordem per això, no el recordem per tota la vida. Però quan va morir, vull dir, en realitat ja tots deien que era un sant, no perquè l'havien matat, sinó per la seva vida.
Primogènit d'una família cristiana i devota de Terrassa, Jaume Puig va néixer el 1908 i es va ordenar sacerdot el 1932. El 2012, el papa Benedicte XVI va signar el decret pel qual es reconeix el martiri i beatifica a tots els que integren el grup al qual liderava dels fills de la Sagrada Família. D'altra banda, la novel·la Olor de Colònia s'estrenarà a televisió. TV3 ha convertit el llibre de Sílvia Alcàntara en una sèrie de dos capítols. L'obra mostra la vida i les intrigues d'una colònia tèxtil entre els anys 50 i 60. La sèrie, dirigida per Lluís Maria Güell, compta amb actors com Pep Planas, Maria Molins o Toni Sevilla. Amb imatges d'aquesta producció, arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. Sí, això sí.